Avui és un dia important per a la Unió. Per què? Doncs perquè estan presentant una màquina llevaneus adaptada per a llevar també la palla. I què fa una màquina llevaneus a l'Albufera? José Castro, el responsable de projectes de la Unió, primer que res, bon dia. Bon dia, Mònica, què tal? Doncs una expectació la que està vivint-se avui així i explica'ns quina és aquesta novetat tan important i tan, que reporta tants beneficis a, en este cas, la retirada de la palla de l'arròs, no? Bueno, tots sabem que la retirada de la palla de l'arròs ha sigut sempre una problemàtica a abordar que no hem trobat encara una solució, no? No podem replegar la palla quan el camp està banyat, quan la palla està húmida. Entonces, alguns llauradors farem alguna experiència, alguna incursió i vegueren que una màquina quitaneus, pareguda a la que tenim, podia entrar així als camps i traure la palla. Tot el que hem fet és, a través de l'Agència Valenciana d'Innovació, que ens està financiant aquest projecte, el que hem fet és dur una màquina llevaneus d'Alemanya, l'hem ficat un acople que absorbís, aspira la palla, la tritura i la tira un remol. I estem provant les situacions més desfavorables, on fins ara no se podia traure la palla. I estem comprovant que se pot traure i que, a més, ha un rendiment i una eficiència molt interessants. Un projecte innovador i també que imagine portarà molts beneficis també als arrossers. Sí, clar, el primer és que els arrossers ja no tindran el problema de traure la palla quan plou, quan no toca, no la poden traure, no tindran aquest problema. Beneficis mediambientals també per a l'albufera, per a l'eutrofització, per a excés de matèria orgànica, benefici mediambiental perquè anem a evitar les cremes, que és un problema d'emissió de CO2 important. Sí, a més la idea és també, a partir de tot això, establir una nova cadena de valor, establir un... perquè la valorització de la palla ja s'ha fet en molts sectors. Ara, en aquest projecte estem treballant en el calcer, però s'han fet com a filtre, com a aliment, com a packaging. O sigui, la valorització està feta. Ara el que hem d'aconseguir és assegurar la palla tots els anys, no? No només mediambiental, sinó també econòmic i social. Sí, és una... Tot un ventall de beneficis i també comentaves que aquesta màquina pot treballar en qualsevol terreny, tant en banyat, inundat, imagina, com també en sec. Sí, de fet, com veus, les proves estem fent-les en un camp que està ple d'aigua, està afonat en aigua, que és on fins ara no podia entrar cap màquina ni traure cap quilo de palla. Fins ara no se podia fer, entonces estem provant-lo en les situacions més difícils i funciona. I això que és una màquina que és la primera vegada que ve, que encara tenim molt marge de millora per adaptar l'àpero, per adaptar algunes cosetes, però ja ens ha demostrat que funciona i funciona bé. Doncs enhorabona i ara acabarem de veure com funciona. Molt bé, gràcies a vosaltres. Adeu. Ja ho estan escoltant i també veient una màquina llevaneus adaptada per a llevar la palla de l'arròs, tot una innovació en l'Albufera i per al camp de l'arròs.